Amb la formació dels nous ajuntaments, el Servei de Control de Mosquits ha ofert una jornada informativa dirigida a tècnics i polítics per explicar què fan i què poden oferir en quant a control de mosquits i plagues. Aquest servei es va posar en marxa fa 40 anys a la Badia de Roses i amb els anys s'ha anat ampliant. Actualment la Mancomunitat està formada per 19 municipis, entre Alt i Baix Empordà, des de Roses fins a Platja d'Aro. Avui, a part de la part de mosquits que explicarem totes les problemàtiques en plagues urbanes i aquí hi ha moltes derivades. Hi ha tema de vespa asiàtica, temes d'aus com cotorres, com estornells, com coloms, rosegadors... Bé, els ajuntaments, cada ajuntament té les seves problemàtiques i avui esperem que hi hagi una mica de debat i cada ajuntament plantegi les seves problemàtiques i intentem resoldre aquests dubtes, no?, a través del debat conjunt. Sí, de fet som un dels municipis fundadors d'aquest servei, que recordem que en la zona en què estem doncs, és importantíssim, sobretot pel tema dels mosquits, perquè puguem viure doncs, totes ciutadanes i per estar bé aquí i per atraure el turisme doncs, va ser molt important els seus inicis i és una tasca encara molt important avui dia, però aquest servei, com ja sabem, s'ha ampliat molt més. Ara ja no només controlen els mosquits, sinó que fan control d'altres tipus de plagues urbanes, que en el nostre municipi, per exemple, hi ha el cas dels coloms, que també és molt important. Per tant, és donar suport a aquest servei, que és essencial aquí a la zona on vivim. La jornada també ha comptat amb una petita exposició dels aparells, tècniques i campanyes que el servei utilitza per fer front als mosquits i a les plagues.